família! Benvinguts un dia més a la Halloween, que jo ja anem dient, no sé quin dia és, però... És okay, un dia. És un dia. Avui farem... Què anem a fer? O sigui, no és un tutorial exactament de com s'ha de fer. Anem a fer un poniendo a prueba, ¿vale? Poniendo a prueba. Poniendo a prueba. Resulta que m'he apuntat a un curs de costura i m'he fet aquesta faldilla superxula que ve aquí així. I de ara, Halloween. De Halloween, per aquesta setmana de Halloween. I resulta que li he de fer una a la mà. Sí. Vale, perquè m'ha dit, jo vull. També, mira, aquí tenim una altra tela. Sí, sí. De Halloween. Sí. Superxula. I li hem de fer. Sí? Aquí. Tachan! Aleshores ve com fer una faldilla d'aquestes sense el professor que et va dient això l'estàs cagando, això va bien, això no va bien. Pues vamos a ello. Aleshores, és, mira, aquí jo tinc la meva xuleta del que s'ha de medir, la meva xuleta de fer la faldilla de Tecnomod, que està aquí al carrer Borrell, bueno, aquí. Que ja els deixarem l'enllaç i tota la pesca. I anem a veure què passa. Què passa? Si no tens algú que et diu res. Sí. Anem a veure com li ha aprofitat el curs, després li posarem nota. Jo espero que en deu, no? Jo també ho espero, perquè si no... Aleshores, anem a medir. Anem a medir. Que posa aquí la cintura, la cadera, l'altura, no sé què, tu te poses això a la cintura. Tu fes un llaç. Ah, jo m'he de fer un llaç, sí, aquí? Sí. Això es medeix així? Sí. I després, que no apreti gaire. Que no apreti gaire. No, perquè si no, després... Aquí, el centímetre. Jo no entenc per què es medeix així. Perquè si has de medir la cintura, doncs pues agafes sempre el mateix punt. Si et pots equivocar d'aquí aquí, llavors la cagues. Llavors la lies. Tu calla i fes el que et dic. Jo ja m'he lligat. A la cintura, aquí. Eh? A la cintura, sí. La cintura. A la cintura. A veure, jo la cintura la tinc aquí. Ja estic mesurada? Ja estàs mesurada. Perfecte. Vale. I ara, a partir d'això que tenim aquí, de les mides... Sí. Doncs hem d'agafar i anar seguint el que diu aquí. Jo faré el patrón, farem així, farem espectros patronums. Sortirà un patró com aquest que tinc jo aquí al meu fet, sí, amb el paper. Espera que ara el trobi perquè tinc diverses coses. Sí, ella s'ha fet un patró. Un patrònum. El patrònum delante. El patrònum detrás. I ara, doncs, li faré el d'ella. Molt bé. Li falta una peça i falta la cinturilla, ah, que és això. Doncs pues ara vaig a fer-li el seu patrònum. Sí. I tornem. Fet el patró aquí i ara anem a tallar la roba. A veure què passa. Que dios nos coja confesados. Ai, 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 ai. Sí, a baix, amb els adults i així. Ja ho he tallat tot, a veure què li doy al bot. Ho hem tallat, així. I ara s'ha de posar aquí un bordito perquè no es desfili. Enganxa les pinces i vamos al tajo, a veure què passa. No se sap, bueno. De moment té bona pinta. Després ja veurem què passa. A veure si provo. Fent classe amb el Nadal, jo de marxar tinc fer la voreta aquesta, que jo ho ensenyaré demà, i tinc fet les pinces, que també a veure si demà faig el vídeo bé i ho ensenyo bé. Apa, adéu!
Bueno, doncs mira, ja ho tenim. Hem fet aquí, que avui és un altre dia, hem fet les pinces, aquí en aquesta banda, aquí en aquesta també. Llavors, el que ens queda fer és posar-li això, que és una tela que s'autoenganxa aquí a la cinturilla, perquè donar-li una miqueta més de cuerpo i que no sigui tan dèbil que se'ns en vagi, posar-li la cremallera, fer-li el dobladillo i ja ho tindríem. O sigui que nos vamos a posar al tajo i ara tornem. Fins ara! Tenim feta, la de la Mar, tenim feta la meva, Sí. aquí estan superbé. Sí. Hi ha alguna coseta, pues, que clar, evidentment que quan ho fas sola, quan ho fas amb algú que t'ajuda i et diu no, això va així, això va aixà, i sí, hi ha algun petit errorcillo, bueno, però con los errores se aprende. Exacte. Exactament. Jo, sincerament, que això és meva perquè sóc jo la que me la posaré, que me l'ha feta per mi, a mi m'agrada molt. Jo li posaria un 7 de 10. Sí que és veritat que hi ha alguna cosa que, bueno, ara... Aquí, sí, això ho explicarem. Aquí pues, hem tingut un petit fallo de càlcul, no sé com, amb la cinturilla, vale, que Sí. havia de ser això una miqueta més llarg, llavors aquí li afegirem una mica de tela, que també puc fer és desfer-ho tot i tornar-ho a fer, que això també no passa absolutament res. Però a mi m'agrada agafar i tenir les coses de dir, mira, aquesta és la primera que he fet. Ui, aquesta és la primera que he fet sola. Sí. La deixo així per veure pues, els petits errors que un pot tenir quan fa les coses sola i veure l'evolució de les coses. Perquè si no, la gent diu, ai, que guai, que no sé què. Dius, sí, però esta fa la primera i mira Sí. l'última. Llavors així també tu Sí. et emociones i dius, ai, mira que Veus bé. tot el procés i també ensenyes a la gent que la, no, no, vull dir la vida és un procés, res. I després hi havia una altra cosa que m'has dit també, que el tema de la cremallera, que aquí es veu una mica, però jo això també he vist molta roba així, a mi m'agrada així Sí, també. aquesta ha quedat així, mira, costa la més. Vale, aquesta m'ha quedat així I i l'altra em l'altra semblarà... ha quedat així. Que és un error garrafal que no... Això? No, No. no, no té... No. Una mica també és un tema de gustos. Sí, I ja està. i ja està. I llavors, doncs, això ja ho tindríem. Ah, i dir que hi ha algunes parts que no s'han gravat perquè no li hem posat el rec allà. Pum! Després, a l'hora d'editar, me n'he donat compte que poses la càmera, ho poses tot i no ha gravat. I hi ha algunes altres parts que han dit que vam entrar en un moment de crisi. Sí. I dic, això no ho gravo? I que surti com surti. Perquè ens ha fet una mica de vergonya. Sí. Doncs fins aquí anava a dir el programa. Porta'm una samarreta que ja farem un vídeo Sí, explicant. explicant com ha sigut el backstage. Però això, que doneu-li un like, subscriviu-vos, que recordeu-vos que pels que gent que feu contingut en català podeu fer-li un clap, el clap, clap, i així ens ajudeu a fer funcionar el canal. Que moltes gràcies, fins aviat, ens veiem a la pròxima. Adeu! Adeu!